com va això, guapíssim? Mua. Espero que a les fans els agradi tant com a mi la nova imatge. Hola, Rob. Hola! Ets el millor! El millor! Vols sortir amb mi? Vinga, Rob! Bona nit a tothom! Ajunteu les mans i prepareu-vos per rebre amb un fort aplaudiment en Rob Robocop! Fabulós! Ostres! Vinga, Cookie, anem a fer un tomb. Dispensi, és que acabo d'arribar. Fan classes de pilates en aquest gimnàs? Per qui? Per la teva iaia? Eh? Nosaltres només oferim l'últim crit en tècniques de condicionament físic. Hidrobicicleta d'immersió. Aixecament de pesos a gravetat zero. Aquí la gent se l'agafa molt a la valenta, l'exercici físic. Oh, que bé, una llibreria. I compraré tots els llibres que necessito per l'institut. Perdona, on és la secció de llibres? Ja no en venem de llibres, ens espantaven la clientela. La lletra impresa és cosa del segle passat. Però tenim punts de llibre d'or de 24 quirats, bosses de seda pura per fer campana i pels gourmets cafè de lectura de 5 estrelles. Ostres! L'últim model de botes i fil Montblanc són espectaculars, però no sé si m'ho puc permetre. I tant que sí! Una pregunta. Les tenen en un 37? Mira, maca, aquestes botes són massa cares per tu. És tan maleducada i va tan ben vestida. M'encanta Beverly Hills. Les candidates arribaran a l'objectiu d'aquí a 10 segons. Coc, coc! Les gallines han sortit del corral. Repeteixo, les gallines han sortit del corral. Prepareu-vos per posar en marxa l'operació Sushi. Ja n'està segur d'aquest pla? Tant com que el test pren a les 5. Activeu la cadena de control. Oi, perdona, no passa res. Oh.
noies! Ens ha anat d'un pèl que no ens esclafa el rotllet gegant. Que fort! Ostres, fins i tot el sushi és agressiu a Beverly Hills. Potser està salmó i el que vol és tornar al mar. Es veu que el mar s'hi va per aquí, doncs. Correu, noies! No som les úniques que correm perill. Mireu aquell pobre porquet. Noies, hem d'aturar aquest rotllet abans que ens converteixi a totes 4 tires de bacon! Oi! Escolteu, necessito una corda ben llarga. El cinturó et servirà. Molt bé! Ara hem de trobar la manera de clavar-ne una punta al rotllet i lligar l'altra en aquella arcada. Ja me n'encarrego jo de l'arcada. No patiu. Nena, estàs en forma! Ara jo! Salvat a l'últim moment. Oh, dia, ens n'hem escapat de miracle. Oh, i tant! Sí! Després de compartir una experiència tan al·lucinant, ens hauríem de presentar, no? Em dic Sam. Molt de gust. Em dic Àlex. Ho heu fet de conya, s'ha de reconèixer. Gràcies. Em dic Clover. I deixant de banda el drama que hem viscut fa un moment, estic superencantada de conèixer-ho. Sí! Podríem anar a prendre un batut de gingebre i alvocat per fer-nos passar el mal tràngol. Fantàstic! Jugueu-la! Perfecte. Ui, me'n descuidava. Cinturons com aquest no creixen als arbres. Apanyeu-vos, que és per avui el temps vola. Així m'agrada. Tu, ja em pots rentar el cotxe. Gràcies, Mandy, de seguida. I no vull veure regalims quan miri el meu reflex al capó. Tu, frega les llantes, neteja els retrovisors i espolsa el coixí del seient. A Vinga! les teves ordres. Tu, omple el dipòsit i no hi fiquis benzina de la barata, eh? I jo què puc fer per tu, Mandy? Tu fes el favor d'apartar-te! Que et canta la llei, per això tens un ordre d'allunyament estricte que t'acabes de saltar descaradament! Bon dia i benvinguts a l'Institut de Beverly Hills. Ui. I doncs, què tens a l'agenda pel primer dia de classe? Destrossar el cor del capità de l'equip de rugbi? Decidir quins alumnes reclutaràs perquè et facin els deures? Tot això tinc previst fer-ho més tard. Ara tinc una altra cosa molt més perversa i divertida al cap. Tots els alumnes nous s'han de presentar als despatx de la directora immediatament. Ui, fins ara! Perdó! Àlex, Clover, què hi feu aquí? Jo hi estudio. Acabo d'arribar. Fantàstic, i jo també. Jo també. No és que cregui gaire en els horòscops, però, ostres, oi que és la coincidència còsmica més gran del segle? I tant, és com si estiguéssim predestinades a conèixer-nos. Us faria res deixar la confraternització per saludar la vostra directora? Ah, vostè deu ser la senyora Screech. Em dic Sam. D'això li volia dir que per avançar amb el nou curs he fet sortides de camp, un treball de recerca i he llegit unes quantes lectures. Ostres, Sam, estic impressionada. Sí, deu ser una rata de biblioteca, Vaja, és molt interessant. Però aquí no ens agraden els alumnes que només busquen l'excel·lent. I, Però si no... més, pel simple fet de ser noves, no tindreu cap tracte de favor. Us observaré atentament. Benvingudes a l'Institut de Beverly Hills. Està molt bona.
Alice m'ho sembla o la senyora Screech és una bruixa? És simpàtica com un carceller de masmorra. Espero que els altres professors siguin més agradables que ella. Hola, Pipiolis! Soc la Mandy, l'ambaixadora de la gent guai de l'institut. Com que és el primer dia i sou noves, us invito a un te amb llet de soja superconcentrada a la màquina. Genial. Que amable. És increïble. Només fa 10 minuts que som aquí i ja formem part del grup dels guais. Us agrada que tingui molta espuma? M'encanta l'espuma. Entesos, doncs. Benvingudes a l'institut, penjades! Noies, us comunico que em sento totalment humiliada. Sort que no estem soles. Sou les meves noves maps. I què vol dir això? Millors amigues per sempre. I estic completament d'acord. Jo també. Per això voto perquè ens mantinguem unides. Sam, això de mantenir-se unides no ho deies literalment, oi? La Saja superconcentrada ens ha destrossat la roba. No patiu, jo sempre estic preparada per qualsevol catàstrofe. Tindreu modelets de recanvi a la taquilla, noies. No m'ho puc creure, ostres, d'això se'n diu ser previsora. Quina passada, si això sembla la secció de moda del centre comercial. Però abans que res, com li tornem la pilota a la Mandy? La venjança és un plat que se serveix fred. Tranquil·les, l'atacarem quan menys s'ho esperi. No sé si és que el cafè m'ha afectat el sistema nerviós o és que hi ha un terratrèmol brutal. Potser és una altra broma pesada de la Mandy. De pressa, fem una cadena humana. Ei, que guai, el pla ha funcionat. Nenes, no ens posem histèriques. Ostres, es pot saber on som? No ho sé, però no noteu unes vibracions semblants a les de la nau d'Alien? Dubto que tingui res a veure amb extraterrestres, però sí que sento unes vibracions molt misterioses. Ja ho entenc. Segur que és un programa de bromes televisives. Som a Los Angeles, nenes. No m'enfoqueu encara. Vol dir que tenen fusta d'espies, aquestes noies, Jerry? Reconec que estan una miqueta verdes, però t'asseguro que són dignes de la UB. Les proves han confirmat que tenen el gen de l'espia. Per mi que només els interessen els nois i la roba de disseny. Però el seu perfil d'alumnes d'institut és una tapadora perfecta. Detector de mentides per la suor, esborrador de memòria humana, sistema de vigilància per satèl·lit. Nenes, tinc la sensació que hem caigut en un parany perillós. Ostres, mireu què he trobat. Per què estàs tan emocionada? Això? Què té d'especial? No ho entenc, és material d'oficina. Una mica verdes, diu? Més aviat inútils. Amb un bon entrenament, la cosa canviarà. Ja us ho he dit, que això semblava la nau d'Alien! No, els aliens els tenim a l'aquari. Som agents. Hola, noies. I a més, és guapíssima! Ara no me'n recordo de quin és el meu perfil bo. No som agents artístics, som agents secrets. Jo em dic Jerry i ell Tat. Benvingudes a la UB, noies. Tant me fa
qui siguin. Els hi exigeixo que ens diguin per què som aquí. I jo que em diguin que és una La UOP és una organització mundial per la protecció de la humanitat, una institució ultrasecreta que combat la delinqüència arreu del planeta. Us hem fet venir perquè us hem escollit per unir-vos a la nostra èlit d'espies internacionals. Ja, sí, home, que visquem a Beverly Hills no vol dir que siguem ximpletes. Tens tota la raó. Durant uns anys us he fet un seguiment a totes tres i estic del tot convençut que teniu una gran aptitud per l'espionatge. No només he mogut els fils perquè canviéssiu d'institut, sinó que també he organitzat la prova del sushi d'aquest matí. Us he de dir que heu demostrat sense cap mena de dubte que teniu un gran potencial. Que ens observava? Ni que fos el gran germà. Escolti, pervertit, avisaré la policia. Si no voleu ser espies, no us buscarem. Doncs m'alegra saber-ho, perquè passem molt. Això, venir a la ciutat ja és prou estressant i faig tantes activitats extraescolars que no em queden hores. Ara que ho dius, hem de tornar perquè tenim classe a l'institut. Sí, ja ho entenc. Però abans de marxar, us vull fer un obsequi. És un telèfon cartera de la UOP, per si canvieu d'opinió i voleu trucar en Jerry. Una altra cosa. Per res del món podeu comentar ningú res del que heu vist o sentit aquí. O si no, què? Ens esborrareu del mapa? No, dona, no. Ho vam deixar de fer als anys 90. Us teletransportarem a Sibèria. Adéu. Què feu, penjades? Samantha! Es pot saber què hi fas a la paperera? Res, senyora Screech. És que volia netejar el passadís. Ja t'ho he dit abans, aquests esforços patètics que fas per ensabonar-me no et faran gaire popular a l'Institut de Beverly Hills. I ara ves cap a classe! Quedem a 7:15? Sí, perfecte. Adéu, noies, fins demà. El profe de literatura és una passada de guapo. Vinga, noies, cap al centre comercial. Afanyeu-vos, nenes, que encara hem de veure un munt de botigues. Oh, què passa? Que tanquen abans d'hora avui? Si encara no he comprat res. Vols tenir una imatge fabulosa? Et deleixes per tenir el que et nega la genètica? Voldries que t'assenyalessin pel carrer i es morissin d'enveja? Sí, ja ho crec que sí. Doncs el fabulosador està pensat per tu. Fixa't en la increïble lluminositat dels ulls i el parpelleig a intervals cronometrats. L'art perfecte de les celles, dissenyades a mida en un sensual angle de 47,2 graus, els pòmuls d'acció dual i el clotet de la barbeta opcional. El somriure blanc i immaculat, amb un 15% més de dents. El ble platejat que tapa delicadament un ull i dona un aspecte misteriós i seductor. I, finalment, la cirereta, una piga sexy a la galta. Ara disponible en 3 colors, amb una visita a les nostres cabines folrades de vellut i diamants i 3 pagaments de $19,95, aconseguiràs aquesta imatge tan fabulosa. Sembla mentida. Jo també hi vull anar. Sorteu del mig! Exigeixo que em fabulosin immediatament! Tot va de primera. Aviat tota aquesta colla de ximplets seran esclaus de la fabulositat. On sóc? Què hi faig aquí? No us n'escapareu. Sereu espies, espies, espies!
Treballareu per mi, treballareu per la UP. Espies, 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 espies. Quin malson! Calma. Apaga'm ara mateix. El Whoop virus m'ha infectat el disc dur. Apaga'm ara mateix. El Whoop virus! Doncs la veritat és que el primer capítol és millor que el segon. Jo encara no l'he llegit. Què? Esperis! No és la meva parada. Jo visc a Beverly Hills, no a la Vall de la Mort. Ara sí, la UP t'hi ha traslladat oficialment. N'estic fart de les classes. Em vull anar de vacances al Nepal. Un batut de kumquat amb un toc de proteïna de soja. No me l'accepten, la targeta. Com que no? Si abans l'he fet servir. Té, prova-ho amb aquesta. Però és impossible! No m'ho puc haver gastat tot! Mans en l'aire i deixa les targetes que has robat damunt de la barra. És una injustícia! Les ratlles de l'uniforme no combinen amb les sabates. Manilles amb una W? Ara ja sé per què m'han empresonat sense haver fet res mal fet. Sam, sóc la Clover. M'acaba de passar una cosa increïble. Sigui el que sigui, no hi ha res pitjor que l'atac d'un Whoop virus informàtic. Que no? Ja m'agradaria veure què faríeu a la Vall de la Mort, vosaltres. Ai, ui! Ja n'hi ha prou. Trucaré al llafiscós d'en Jerry i li diré que ens deixi en pau. Hola, Clover. Estic molt content que m'hagis trucat. Ei, escolti, no perdi el temps fent-nos la rasca, que no picarem l'am. Ja hem comprovat com les gasta la seva organització d'impresentables. Ens fa la vida impossible per obligar-nos a espiar per vostès. No tinc ni idea de què em parleu. Els estatuts de la UP prohibeixen interferir en la vida dels civils. Tot i així, m'ofereixo ajudar-vos a sortir d'aquesta situació sempre que vosaltres m'ajudeu a mi, esclar. No me'n sé a venir. Ens fa xantatge un senyor amb corbata i calva. Un principi de calvície. No us empenedireu de la decisió que heu pres. Confieu en mi. Decisió? Quina decisió? La vostra instrucció com a agents de la UP comença ara mateix. Ostres, quina barra! Ens vol obligar a convertir-nos en espies? Ens pot explicar en què consistirà aquesta instrucció? Durant les pròximes 48 hores us ensenyarem arts marcials extremes, ús d'equips d'alta tecnologia i tècniques de vigilància supersecretes. Ras i curt, serà tot un desafiament duríssim i extremadament exigent. D'això, i la part positiva? Jo ho sé. Ah, sí? Que podrem veure en Tat amb uniforme d'aviador. Ah, sí. Ja teniu l'uniforme d'espies. Anem per feina, sisplau. Àlex! No m'he fet res. Ai. Ei, noies, veig una cosa molt interessant. Bosses! Déu meu, dones! Què passa? No m'ho puc creure! Ostres, quin lloc més increïble! Concentració, noies. Us ensenyaré un kata infal·lible de la BUP, el Turmix de la Mort. Té 5 marxes diferents. Picat, granissat, batut, liquat, puré. Ja està. Ara el fareu vosaltres, el Turmix de la Mort. Bufar i fem polles. Ja podeu portar els dolents. La fruita tropical. Picat, granissat, batut!
estem en la classificació d'èxit, Jerry? Impressionant! Potser sí que arribareu a ser espies. Si esteu disposades a perfeccionar les habilitats que heu demostrat. Sí! Ja hi pot comptar! Doncs ja us podeu considerar agents de la UOP. Teniu els carnets. Que guai! El deure ens reclama. Que ens reclami un altre dia. No hem dormit en tota la nit. Ho sento, però els espies no tenim horari. Ser espia és tan guai! Sempre havia volgut fer un viatge amb submarí. Jo també. Jo també. Us felicito per haver superat la prova, noies. Serà un plaer treballar amb vosaltres. El plaer serà tot meu. Què passa? La UOP prohibeix l'amor entre col·legues? Ai, senyor. Parlem de la missió. Hi ha hagut un seguit de desaparicions misterioses a la zona de Los Angeles, com ara la del cantant de rock Rob Robacors. En Rob Robacors! En Rob és la meva ànima bessona! M'emociono només de pensar en les seves cançons! Para de plorar, perquè tu t'encarregaràs de buscar un altre famós desaparegut, en Pepe Llobató. Tingueu ben present, si el gos té la depre, porteu-lo a veure en Pepe. Ostres, n'he sentit a parlar molt. És un terapeuta animal, es dedica a animals de companyia de rics i famosos. S'hi dedicava, perquè ahir va desaparèixer de la seva consulta de Beverly Hills. Volem que investigueu si aquestes desaparicions estan relacionades. I ara el millor amic dels espies, el material, la ploma micròfon, el monocle lupa i un d'ideal, la supercorbata cafla. Jerry, si ens hem de dedicar a fer d'espies i tal, hem de portar un uniforme amb estil. M'he pres la llibertat de dissenyar-ne uns quants models. No em convenç. I aquest? De cap manera. No m'agrada. I aquest? Ostres, tu! Aquest sí que mola! Entesos, doncs. Fantàstic! I ara passem a un dispositiu poc ortodox, però molt útil. El telemirallet, un aparell de comunicació i superordinador discretament amagat en un estoig de maquillatge, el cinturó de cable superextensible, el pintalàser, Perdó. el xiclet superinflable, les botes de ventós amb talons trepanadors, Que elegants, Jerry! les ulleres infraroges que detecten moviment i temperatura, Són superguais! el perfum separa molècules, l'esprai de tornado envasat al buit, Increïble! la granada d'ultraespuma total i, finalment, les motxilles de reacció. Escolti, Jerry, quin supervehicle té pensat per transportar-nos a la consulta d'en Pepe? No pateixis, que t'agradarà. Som-hi, superespies! Comença la missió! Ei, temps mort! No ens hauríem de disfressar per no semblar unes espies adolescents? Has tingut una gran idea, sí senyor, però no tinc ni idea de com funciona el telemirallet. Doncs ho haurem de descobrir. Quin fàstic! Això ja és més del meu estil. Ostres! Ja està, una família de Beverly Hills perfecta. Ens falta un animalet. Ai, Lluís, com és que encara tens aquesta cosa? No és una cosa, és en Porky!
En fi, no és ben bé el que havia pensat, però de moment pot passar. Ai, sí, hores i hores esperant. No puc més. Això és un escàndol! Em sap molt de greu, però el senyor Llobató no podrà rebre cap client avui. Facin el favor d'anar-se'n, sisplau! Ho sento, he de veure en Pepe immediatament. En Toti està tan deprimit que fa dies que no em parla. Si volem descobrir el que li ha passat a en Pepe, està clar que haurem de despistar la recepcionista. Doncs ens farà falta una maniobra de distracció, Àlex? Potser encara ens serà útil el teu porquet. D'acord. Porqui, vols fer d'ajudant d'espia? Fes una marraneria per la mama. Quin fàstic! Ei, torna cap aquí! Tancada. Tranquil·la, que tinc una clau que ho obre tot. Ei! Es pot saber qui m'estira a la bossa? Aviam, si fos una pista, on m'amagaria? Un telèfon? Què és això? Ai, espiar és més cansat del que em pensava. Si la UP tingués una màquina del temps, podríem tornar ahir i veure què li va passar a en Pepe en persona. No ens farà falta. Som-hi! Aixequeu-me! Oh! Si em puc introduir en el sistema de seguretat amb el telemirallet, podrem veure què va passar ahir. Ai, perdó, no era aquest endoll. Mireu-lo! És com la foto que ens ha ensenyat en Jerry, tret que... No trobeu que ara té més cabells? Oh, com s'atreveix a tocar el dos, que no sap que l'estem espiant? Avancem la imatge per si torna. Qui és aquest home que sembla un mostrari de productes de cosmètica? Noies, jo diria que és el mateix Pepe, però ha canviat d'aspecte. Ei, què hi porta a la mà? No ho sé, sembla un tiquet de caixa. Heu vist quin símbol més estrany? Què deu representar? Els famosos us penseu que podeu fer el que us roti. Obriu la porta o l'esbutjarem un cop de peu ara mateix. És la recepcionista i està empipada com una mona. En Pepe no li farà cap gràcia aquesta intrusió. On s'han ficat? Bona idea, Àlex! Aquestes botes de ventoses són una passada! De disseny i funcionals. A part dels cabells electrificats, la primera missió ha sigut molt guai. Ja Corre, Berta! Què t'has cregut? Mal educats! Que no saben que som unes espies en missió ultrasecreta? No, Clover, no convé que ho sàpiguen. Som-hi, noies! Potser són cabines de bronzejat ultramodernes. Ostres, què deu ser, això? Sigui el que sigui, té el mateix símbol estrany que el tiquet de caixa que en Pepe duia a la mà. Tens tota la raó, noia. Et deleixes per ser guai? Vols ser el més popular de l'institut? Et mors de ganes de ser el més guapo i desitjat en comptes de l'oneguet lleig que no es mira ningú? Doncs el fabulosador està pensat per tu.
sé què és més estrany, si el look en si o que a tots els hi agradi tant. Per això en Pepe se'l veia tan diferent. Segur que ell també va venir a fer-se aquest tractament. Hola, noies. Com us va la missió? És rara. Hem sabut que abans de desaparèixer, en Pepe el van fabulossar. Fabuló què? Va passar per una màquina per gent insegura i li van donar una imatge d'allò més vulgar. Em deixa parat que una persona... Persona faci servir una màquina per alterar la seva imatge. És una cosa que no entenc. Tot i així us felicito perquè heu fet una feina excel·lent. I estàs d'acord, Tat? Completament. Han fet uns descobriments molt interessants. Sabeu què és el més interessant de tot? Que ja entenem com funciona l'espionatge. Si vols que quedem per prendre un cafè i explicar-nos històries d'espies, fes-me un truc. Oh! Ostres! Hem fet tard a classe! No pateixis, uns hologrames de la UP ja us estan substituint. Ningú se n'adonarà que no hi sou. Genial! Quin realisme! No s'hi fixarà ningú. Si no tornem a l'Institut de Beverly Hills immediatament, ens caurà el pèl. Us envio el jet de la UP ara mateix. Déu-n'hi-do, quan diu ara mateix vol dir ara mateix. Com que aquesta tarda teniu examen de trigonometria, m'he pres la llibertat d'enviar-vos la màxima autoritat en el tema perquè us faci un repàs mentre... Gràcies per cobrir-nos les espatlles. Ai, no! M'he deixat en porqui! No et preocupis, enviaré un agent a recollir-lo. Au, adéu! Mestre, tenim un problema. Doncs ja et pots encarregar de solucionar-lo. Aviam si ho he entès bé. En un triangle rectangle, l'àrea del quadrat que té per costat la hipotenusa és igual a la suma de les àrees que tenen per costat els catets? Ni Pitàgores ho hauria expressat més bé. Ai, què ha passat? Em penso que ens han torpedinat. Ostres, mira aquell avió! Té tota la pinta de ser mega potent. O mega marcià! Ja us ho vaig dir, que els aliens també hi estaven ficats. Se'ns ha acabat el viatge en pilot automàtic, noies. Haurem de fer maniobres defensives manuals i de pressa. Encara sort que em van donar el carnet la setmana passada. sorpresa no perseguirà un avió que no veu. Visca! Què ha passat? On s'han ficat? Visca! Visca! Ens n'hem sortit. 1-0 pels espies bons. Posem rumb a l'institut.
sabem com aterrar. Ara només hem d'aprendre a fer-ho amb suavitat. Alerta, noies! Només em faltaria que m'enxampés la senyora Screech ara. Ai! Ostres! Camineu de costat com els egipcis! I ara què fem? L'Screech ens segueix el rastre com un llebrer. Doncs l'esquivarem. Ja! Fantàstic! Vaja, vaja, vaja. Un pèl llarg i roig. Em sap molt de greu, però les infiltrades se m'han escapat, senyor. Ah, sí? Què més me'n pots dir d'aquestes espies? Són perilloses? Home, la veritat és que no són ben bé espies professionals. No són espies professionals? Que interessant. I llavors què són? Són 3 alumnes de l'Institut de Beverly Hills. Això és fabulós! I dius que se t'han escapat? Sí, senyor, s'han volatilitzat en ple vol. Estic tan avergonyit. No et preocupis per això. Després d'aquesta nit tindrem la màxima potència i la Terra ja no representarà cap problema per nosaltres. Au, porta'm més algues. És igual! Tira-me-les al damunt! Gràcies al tutor, l'examen ha sigut superfàcil. Un altre avantatge de ser aprenents d'espies. Ostres! A tots se'ls veu tan diferents. Sí, però alhora semblen tots fotocopiats. No entenc que els agradi tant aquest look tan vulgar i cursi. Quina cara més horrorosa! Teniu una imatge tan antiquada! És la cara amb què vaig néixer. De veritat? Doncs demana que et tornin els diners. Mira, maca, no sé què et penses que ets tu. Nosaltres som molt més guais que tu, perquè som espies Clover, si es bombes el secret, en Jerry ens enviarà totes 3 a Sibèria. Estic disposada a passar fred només per veure la cara d'enveja de la Mandy. Noies, sóc aquí. Una disfressa genial, però per què porta barret de cuiner si ja no té cabells? Encara me'n queden uns quants. Parlem de la missió. He descobert que tots els desapareguts s'havien fet el tractament del fabulosador abans de desaparèixer. Quina coincidència. L'aviador que ens volia batre també estava fabulosat. Ai, caram, gràcies per la informació, Sam. Noies, ja és hora que descobrim qui hi ha al darrere de les màquines fabulosadores. Sí, que divertit! Triem una persona fabulosada i la seguim fins que desaparegui. Ja tinc claríssim qui seguirem. La Mandy. Ex, no podríem seguir una persona menys repulsiva? És una companya de classe? Perfecte! Oh, alerta roja! A la cuina, vull dir, tinc unes pastes al forn. Et devies pensar que no descobriria qui ha destrossat la paret, oi, Sam? Però tinc la prova que demostra que has sigut tu. Demà a primera hora del matí vine al meu despatx que et comunicaré el càstig que rebràs. Ja et prometo que no serà gens benèvol. No m'ho puc creure. Fins ara no havia tingut mai cap problema a l'escola.
la ment antiquada i a sobre una delinqüent. I deixen entrar qualsevol en aquest institut. Deu ser la seva habitació. Llàstima que no vegem què hi passa. Potser ho veurem amb les ulleres infraroges que detecten el moviment. I ara, el son reparador que no necessito. Ja clapa. Aprofitem ara per entrar. El telemirallet capta alguna mena de senyal, però no especifica d'on prové. Noies, això és molt estrany, fins i tot per la Mandy. Som-hi! Mireu, que fort! D'on deu venir tanta gent? I on deuen anar a aquestes hores de la nit? No sé què pretén la Mandy, però ha creat una moda nova. Ostres! És l'avió que ens perseguia! A cobert! Tranquil·les, no ha vingut per nosaltres. Fabulós! Fabulós! Per seguretat val més que ens vestim igual que les persones fabulosades. No hi ha més remei? Quina gràcia té vestir-se com la gent del ramat quan estàs tan acostumada a destacar? D'acord. Sort de l'estoig de maquillatge d'emergència. Quina passada, no em reconec ni jo mateixa. Hem de solucionar el cas ben de pressa per poder recuperar la nostra imatge superfashion.
Ha arribat l'hora de trucar en Jerry. Ah, no contesta el telèfon. Passa del iaio, enviem-li un senyal de socors entat. Segur que ell ens salvarà. Auxili! Hola, noi, què et fa tanta gràcia? Oh, res, senyor. M'encanta ser agent de la UP i ajudar a deslliurar el món de delinqüents. Molt bé. En sap res de les noies? Em comencen a fer patir una mica, la veritat. No han trucat. Que estrany. Si en tens cap notícia, fes-m'ho saber de seguida. Ja ho pot donar per fet. No pateixi gens per aquelles aficionades. Me n'encarregaré personalment. Es pot saber on ens porten? Som a l'espai sideral. És un lloc inhòspit i deshabitat. Deshabitat no. Mira allà. Oh! Fabulós! Noies, ja veig a venir que no serà un lloc gaire agradable. Alerta, que estem a punt d'arribar. Fabulós! No sé quin destí horrible ens espera darrere d'aquella porta. Us vull dir una cosa molt important. Benvinguts a Fabutopia, l'última frontera en vida fabulosada. Aquí farem realitat tots els vostres desitjos i capricis. Com mola aquest lloc! Disfruteu dels serveis del nostre balneari, del gimnàs, de la platja interior amb aire condicionat, de la discoteca i del restaurant zero calories. Tots aquests espais estan connectats amb catifes mòbils de superluxe. Podeu anar d'un ambient a l'altre amb estil i elegància. Fabulós! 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 No ho entenc. La missió consisteix a passar l'estona en un hotel de luxe a l'espai sideral? Ho trobo genial. Hauríem d'haver començat a espiar molt abans. Ei, mireu! En Pepe Llobató i en Rob Robacors estan jugant a voleibol de platja. Fabulós! En Rob també? Hem de descobrir quin monstre ha muntat això. Hola, fabulosats! Ei! Ja el tenim aquí, nena. Soc en Fabu, el vostre guru i salvador. Benvinguts tots a la vostra nova llar, Fabutopia. Un moment, jo el conec, aquest pallasso. És un dels 10 models més fracassats de la història. Medalla d'or. És veritat, en Fabu és el primer de la llista perquè la seva carrera només va durar 5 minuts, tal com ho sentiu. Heu vingut aquí seguint la crida del brillant que hi ha a la punta del meu ceptre, que ha activat el microxip hipnòtic que teniu a l'interior de la piga dels pòmuls. Us asseguro que el vostre viatge ha valgut la pena. Fabutopia és l'oasi d'èlit on es mereixen viure les persones que tenen un aspecte tan fabulós com nosaltres. Fabulós! Mireu, com que de petit tenia un aspecte penós que em va allunyar de la gent guai, vaig perfeccionar aquest look característic per poder-me convertir en un model famós. Però no m'han sabut valorar. No et vull veure més! Fins ara, esclar.
Tots heu adoptat la imatge fabulosada i per fi estic totalment reivindicat. Ja puc fer volar la Terra i eliminar els que no són fabulosos. Vols fer volar la Terra? Però que estàs tocat del bolet! D'això, en realitat volia dir fabulós. Que facis volar el planeta blau ho trobo fabulós. Tu no ets una fabulosa, ets una infiltrada! Expulsa-la! A Fabutopia només s'hi entra amb invitació. Fabulós! Atrapem-lo! Atrapades! Ostres! Escolta, Yuri, com és que un pinxo simpàtic com tu ha acabat seguint les ordres d'un supermalvat com en Fabú? Quan era cosmonauta, en Favo em va ensenyar a caminar per l'espai. Caminar amb Bastille era molt important en el programa espacial soviètic. I a canvi, en Yuri va tenir el detall de construir Fabutopia i el fabulosador. Jo en diria el crucificador, perquè, la veritat, això ja era antiquat fa 3 anys. A més, si tothom té el mateix aspecte, la bellesa perd el significat. Tant me fa què penseu, deixem-ho córrer. Ja heu admirat prou la perfecció. I llavors, per què ens has tancat en aquestes maquinotes? Perquè amb unes petites alteracions el fabulosador us pot convertir en unes coses increïblement espantoses. Espantoses? Antiestètiques, 1000 vegades horroroses d'una lletjor que supera el pitjor dels malsons. Ostres, m'ho he repensat. Em mola més apuntar-me al club de Fabutopia per sempre. Ho sento, però ja has fet tard per això. Explica'ls en què consisteix el seu malèfic pla, mestre. Ai, sí. Quan ja tingueu cara d'haver dormit fatal durant 3 anys seguits, us llançaré a l'espai sideral on vagareu perdudes durant tota l'eternitat. No te'n sortiràs, malvat! Una frase de pel·lícula, però no es pot dir que sigui gaire original. Fabulós! Sistema de propulsió de la càpsula espacial activat. Ignició d'aquí a 5 minuts. Que tingueu bon viatge, espies! Tot plegat per culpa d'aquell rotllet de sushi. Tant de bo no l'haguéssim aturat. Tant de bo que aquest matí no hagués sortit de casa sense les pinces per les celles. Que poc previsora. Com és que la nostra vida d'estudiant s'ha convertit en un malson? No ho sé, però almenys ens hem conegut i ens hem fet amigues. Sí,
Llàstima que l'amistat s'acabarà d'aquí a pocs segons. Hola, espies! Oh, que romàntic! Estàs tan enamorat de mi que t'has arriscat a venir a salvar-me? Vull dir, a salvar-nos? A salvar-vos? Més aviat al contrari. Però ens has de salvar per força. Sí, som companys d'espionatge. Vet aquí el kit de la qüestió. Fins que vau aparèixer vosaltres, jo era l'agent número 1 d'en Jerry. Ara em feu molta nosa. Solució, us envio a l'espai i quedo com el salvador del món. Oh, no em puc creure que una persona que semblava tan maca sigui un impresentable. Que n'ets de burra? No has sentit a parlar dels agents dobles o què? Bon viatge, noies. Espies, s'ha acabat ser amables. Si tinguéssim el material a mà... Jo porto el xiclet. Sisplau, espies, contesteu! Oh, senyor, no m'ho perdonaré mai si els hi passa alguna cosa, mai de la vida. Oh! Déu meu! Ignició cancel·lada. Àlex, ens has salvat la vida. Per això hi som, les amigues. Vinga, anem a buscar en Fabú. No penso fer res mentre no recuperi la cara de sempre. Programaré el desfabulosador perquè inverteixi el procés. Ara sí que sabia. Som-hi! Ah, és preciós. Com el teu creador, estàs dotat d'una bellesa gairebé poètica. Llàstima que t'hauré de fer explotar. Alto, rei de la moda! Te n'has sortit amb aquelles alumnes d'institut, però no tens cap possibilitat contra un agent experimentat com Bial. Vaja, d'això en diuen agent experimentat, ara? He vist més acció en un cementiri en plena nit. Jo te'n donaré d'acció! Té, nano! Has fallat! Has perdut. Encara no, ja ho veuràs! Trobo que estàs molt tens. Et recomano un embolcall d'algues de Fabutopia. Ei, què penses fer? Alto, deixalla antiquada! No hi haurà cap explosió estant nosaltres de guàrdia. Ets tu? Déu-n'hi-do! T'has cobert de glòria en la missió que ens has pispat a nosaltres! No ho entenc! Com pot ser que us hàgiu escapat? Gràcies al millor amic dels espies, el material. I ara, d'un cop de puny, us enviarem a l'altra punta de la galàxia. Que elegant! M'agrada la bomba! El diamant no és per fer bonic, maca. És perquè foradi l'escorça terrestre abans de detonar-la.
espavila't! Amb un 15% més de dents, tot és possible. Si no estigués enlluernada, podria veure com en Fabú toca el dos. Mira, en Fabú no és l'únic que toca el dos. Auxili! Tinc una al·lèrgia aguda! Està lligat a projectils que exploten! Ui! Sam! Vull dir, no! Mala idea! No! Tant si volem com si no farem un viatge espacial. Quin remei! Si no aturem aquesta bomba de disseny, la Terra s'esmicolarà en 1 milió de bocins! Ei, que no penseu en mi? Au, va, home, tu no ets imprescindible. El nostre planeta sí. Ben serè, m'enfronto al meu destí a tocar de les estrelles. Com un estel fugaç travesso l'espai rebent. El meu viatge ha sigut curt, però tan resplendent. Tio, però que melodramàtic que ets. Què? Qui parla? Val més que no et dediquis al teatre. Noies! Sort que unes espies de veritat t'hem vingut a salvar la pell. Mireu, en Fabú amb una de les seves naus tonejades. Bon viatge, espies! Una cosa sí que la té. Sap escapar-se amb gràcia i estil. Deixa estar en Fabú. Hem de desactivar la bomba. Es pot saber què espereu? Una invitació per escrit, de pressa! Vols callar, tu? Ja t'he sentit prou per avui. Aquí hi deu haver el botó de desactivació. Ho reconec, l'he espifiat completament. Tenim mig minut per desactivar-la abans d'estampar-nos contra la Terra. Potser el manual de la UP per principiants ens ajudarà. Ben pensat. Busca el capítol de les bombes. Què? Ai, quin horror! La secretària d'en Jerry és un ximpanzé o això? Està escrit en un codi secret de la UP. Tranquil·les, noies, que encara ens pot ser útil. Ben fet, Àlex! Fins ara l'únic llibre que m'havia salvat la vida era l'agenda de nòvios que tinc. Quan acabeu de celebrar-ho, podeu comprovar el rum i veureu contra què estem a punt de topar. Ostres! Ai, xocarem contra la nau! Agafem-nos ben fort! Voleu que us porti? Jerry! Pugeu a bord! Ei! I jo què faig, Mira, maco, ens envies una postal ben bonica quan arribis a destinació. Clover! Oh, d'acord. No sé quanta potència té aquesta nau, però hem d'arribar a Fabutopia abans que la bomba hi xoqui tant sí com no. No et preocupis per això. Posaré la potència Turbo-Bup. Què? Ostres! Tinc una idea. Atenció, fabulosats! Correu un gran perill! Deixeu la copa de granissat i evacueu la nau immediatament! Amb un avís per l'altaveu no els farem reaccionar a aquests zombis. Tens raó. Hem de neutralitzar el centre d'en Fabú. És l'única manera. Però què passa? Aquest estri de cabell ja no tornarà a molestar ningú. Què? On sóc? Què et passa? Què passa? No entenc res. Què hi feu aquí, penjades? Mireu! Aquella nau se'ns acosta! Ostres! Xocarem! Atenció, sisplau! Dirigiu-vos a la nau de la UP amb calma i de manera ordenada.
hi som. Espereu-vos! Falta en Porky! Corre, Porky, corre! Per tenir les potetes tan curtes, Déu-n'hi-do, com corres! Sisplau, Àlex, ara no tenim temps per això. No és per res, però hauríem d'emprendre el vol. A tota màquina, Jerry! Focs artificials! Quin final més bonic per la nostra missió! La missió encara no s'ha acabat. Encara hem d'atrapar en Fabú. I amb tanta sobrecàrrega, la nau va massa lenta per perseguir-lo. Poseu-vos les motxilles de reacció. No ens hi podem negar, oi? De cap manera! Au, adéu! Agafem-nos les mans! Fantàstic! Hem d'impedir que aquest malvat continuï volant per l'espai. Tornado envasat, no ens falli, sisplau. Ui, quin fàstic. Ha! El meu look fabulós i un servidor hem pogut fugir sense cap mena d'obstacle. Ah, potser no. Ho sento, Fabú, però està fabulosament tocat de l'ala, no mola? No hi ha dret! Per què no em deixeu en pau? Us felicito, ho heu fet molt bé, noies. Tot i els entrebancs que hi ha hagut, la primera missió ha sigut un èxit. Gràcies, Jerry. Ha sigut un plaer. Tot i que ho hem hagut de fer tant sí com no. Sí, admeto que fins a cert punt us hi he obligat. Per tant, si no voleu continuar fent d'espies, ho entendré. Vosaltres mateixes. Home, ha sigut difícil, això és evident. Però també ha sigut el més emocionant que ens ha passat mai. I a més, gràcies a tot això de l'espionatge, ens hem conegut i ens hem fet amigues. Sí. Si vostè ens suporta a nosaltres, nosaltres el suportarem a vostè. Sí, ens apuntem a la UOP per sempre. Tracte fet. Una cosa, què en farem de la gent fabulosada? Això, tot i que a la Clover li encantaria, la Mandy no ho ha de saber, que som agents secrets. No patiu per això. La UOP els hi ha esborrat la memòria i els hi ha retornat la cara. Parlant de cares, on para el cara girat, barrut i galtes dentat, si es pot saber? En Tad, per la seva mala conducta, comparteix cel·la amb aquell parell de brètols a la presó de seguretat de la UOP. Oh, perdoni, mestre. S'ho ben mereix, doncs. Tots els nois que m'han deixat plantada haurien de rebre el mateix càstig. Ara que hi penso, us presentaré la gent que els substituirà. Endinsa'n. Espero que sigui guapo. Clover, que no has après la lliçó. A la feina no s'hi lliga. Bonjour. Ostres, hola! És de la delegació de París. Em sembla que la Sam se les haurà d'empassar, les seves paraules. Digui? Hola, sóc en Pepe Llobató. Tinc entès que el teu porquet ha viscut una experiència traumàtica. En podríem parlar més tard, tot dinant? Ui, fantàstic! Esclar! Digui? Hola, Clover, sóc en Rob Robacors. De debò? M'han dit que ets una gran fan de la meva poesia lírica. Vols que quedem per sopar algun dia? Ai, tant que sí! Finals feliços per tot arreu. Sí, tret de l'institut. He de parlar amb la senyora Screech. Llavors, doncs, us hi envio per la drecera. Au, adéu! Oh! És la part divertida de la feina. Correu, noies! No vull arribar tard a la meva expulsió. Perdona, que ets la Samantha? Sí, però tinc molta pressa. Estan a punt d'expulsar-me. Per què? No hi veig cap raó. Acabo de llegir el teu expedient acadèmic i és impressionant. Com a nou director estic encantat que siguis una de les meves alumnes.
Ostres, t'ha anat d'un pèl, Sam! Sí, és increïble. Si em punxen, no em treuen sang. Aquesta coincidència només pot ser cosa de la Whoop. Tens raó, per cert, on deu haver anat a parar la senyora Screech? Bon dia, alumnes. Soc... Atxum! La senyora Screech. En fi, no ho sabrem mai. Uix! Quin fàstic! No suporto veure un insecte esclafat al parabrisa del cotxe! Ei, pipiolis! Netegeu-me el parabrisa del cotxe immediatament! De seguida, maca, amb una dosi extra d'espuma? M'és igual, tu neteja-li prou! Clover, es pot saber què fas? Ataco la Mandy quan menys s'ho espera. Amb l'ajuda de la granada d'ultraespuma. D'això sí que en dic un final feliç. Noies, tinc una missió urgent per vosaltres. Una llagosta gegant està atacant la costa est del Japó. Sí que sembla urgent, Jerry, però és que tinc hora per fer-me la manicura aquesta tarda. I jo tinc un munt de deures per fer per demà. A mi avui em toca banyar en Porky. No em deixeu cap alternativa.